Podcast C2, català.cat, episodi 13è, el podcast que t'ajuda a aprovar el C2 i a comunicar-te en català correcte. En aquest episodi t'havíem de delatar 5 errors morfosintàctics que es van colar a l'escrit que et vam llegir a l'episodi anterior. Però com que eren difícils, t'hem volgut deixar uns dies més perquè tinguis temps de tornar-ho a intentar. Així que avui et parlarem d'un altre tema. Un tema que cal tenir domat abans de presentar-se al C2. Quin? El dels participis. Els participis que et podrien portar algun mal de cap. Però què és un participi? És una forma verbal no personal que, sense saber-ne ni el nom, hem après a fer-lo servir des de petits sense cap problema. Ah, perfecte, et deus dir. I per què en parlem, doncs? En parlem perquè n'hi ha alguns que no els acabem de controlar i que només faltaria que te'ls preguntessin a l'examen. D'entrada t'ensenyarem a reconèixer el participi i després a utilitzar la forma correcta. Fixa-t'hi, quan diem jo he, tu has, ella havia, nosaltres haurem, etc., allò que afegiríem darrere seria un participi. Comprovem-ho. Afegeix el participi del verb cantar a jo he. Jo he cantat, exacte, doncs cantat és el participi. Un altre, va, afegeix el participi del verb escriure a tu has. Escrit. Sí, doncs escrit és el participi i així van apareixent sense problemes. Ja veus que no costa gaire. Però, com et dèiem al començament, n'hi ha alguns que són més complicats, segurament perquè no els fem servir en el nostre dia a dia. Ara te'ls anirem presentant, a fi que tu t'hi familiaritzis i no els fallis si els has de menester. Comencem. Participi del verb saber. Jo he sabut i no pas sapigut. Participi del verb caber. Ell no hi ha cabut i no capigut. Participi del verb concloure. Ella ha conclòs i no pas concluït. Seguim. Participi del verb ometre. Tu has omès. Ara del verb empènyer. Nosaltres hem empès. Del verb dependre. Ells han depès. Tant omès com empès com depès porten accent a l'última e. Ara participi del verb moldre. Nosaltres hem molt. Molt i sense accent, perquè ja saps que els diacrítics no són el que eren. Abans molt del verb moldre portava accent, però ara ja no en porta. Ara li toca el participi del verb coure, que té dues formes diferents segons quin sigui el seu significat, o coure de cuinar o coure de cuissó. Comencem per coure en el sentit de cuinar. Jo he cuit i ara coure en el sentit de cuissó, picó, li ha cogut, sí. Seguim. L'últim participi, potser el més difícil, el del verb romandre. Vosaltres heu romàs amb accent a la A. Com t'ha anat? Si no els has sabut tots, no et preocupis. Justament hem triat els més difícils, perquè en un C2 els has de saber. Tu repeteix l'exercici les vegades que calgui, fins que et surtin com si res. I ja saps, com sempre et recomanem que et subscriguis al nostre podcast i que el comparteixis amb qui creguis que li pot interessar. I si en vols saber més, molt més, apunta't a c2català.cat on t'oferim un curs amb tot el que has de tenir en compte per fer un bon examen. Coneix els consells dels examinadors amb anys d'experiència. L'experiència és un valor afegit. T'hi apuntes?